Primer de tot, agrair a totes les delegades i delegats dels dos sindicats que avui ens mobilitzem, totes les activitats que hem anat fent de manera diferent les nostres organitzacions durant aquesta setmana i que, evidentment, aquesta tarda omplim els carrers de Barcelona i de tot el món. Perquè la classe treballadora va ser la primera que va fer les primeres mobilitzacions globals. El sindicalisme neix amb una vocació internacionalista, defensant els llocs de treball d'aquí i de l'altra punta del món. I en aquest moment actual, en què podem treballar amb empreses en un treball digne, però que al mateix temps algunes d'aquestes empreses contaminen, ens hem de plantejar què està passant. En aquest moment, on segurament la majoria de les camises o samarretes que portem avui aquí no estan produïdes aquí i estan produïdes en altres llocs del món amb explotació laboral i amb productes contaminants, ens hauríem de preguntar per què les portem. I per tant, moltes i moltes preguntes ens hem de fer i segurament a tot el món li falten moltes i moltes respostes. I la lliçó que ens estan donant organitzacions com les que han parlat avui són les que són necessàries i les que hem d'acompanyar i ens hem de situar també el sindicalisme en primera línia. Nosaltres volem una transició justa per les persones i pels territoris. No volem territoris desertitzats, fruit de que la gent se'n va i fruit que el clima ho destrueix. Però tampoc volem territoris desertitzats econòmica i laboralment. I aquest és el gran dilema. Tenim una comarca a Catalunya que és la Ribera d'Ebre, que fruit dels incendis que va patir, producte de part de la desertització econòmica, té un problema. Però al mateix temps aquesta comarca té indústria nuclear. I molta gent tancaria demà mateix aquesta indústria nuclear. I llavors acabaria de desertitzar aquella comarca amb milers de famílies que perdrien la seva forma de viure. I aquesta és la contradicció que vivim. I aquest és l'exemple de la transició justa. O quan els treballadors i les treballadores del metro fan una vaga per la mirada al metro. Aquesta és la contradicció, però aquesta és la lluita. És a dir, nosaltres ja lluitem per una transició justa. I això és el que hem de fer i el que hem de continuar. Les nostres organitzacions sempre hem tingut el roig com el nostre principal color. I hem afegit el lila en totes les nostres actuacions. Jo crec que també en el mateix nivell hi hem d'afegir el verd. La nostra lluita és roja, lila i verda.